que podia donar la sensació de si hi havia dilatacions o no. Vull ser transparent, que fins i tot hi havia dubtes i algú dins d'un partit o l'altre apretava les individualitats. Són humans i són normals. És que si no fos tan important el que fem, seria estrany que no hi fóssim, perquè voldria dir que això que estem fent no va de veres. I com que va de veres, és lògic que hi hagin de tot tipus. Però traslladar-vos molt que la determinació és complir amb el mandat. I amb aquest mandat no hi ha endreceres, de cap tipus, ni eleccions anticipades. Seria un error gravíssim. No tenim el mandat, la gent no ens va dir l'1 d'octubre que féssim cap tipus d'elecció. Ens va dir a l'1 d'octubre que proclaméssim la independència, que encetéssim el procés constituent i que en el moment que la República Catalana estigui en posicions de fer les eleccions constituents, es faci. 6-8 mesos, si és que estem en condicions. I si no, quan estiguem en condicions. No és un objectiu en si unes eleccions. L'objectiu és fer unes constituents de veritat. Per tant, no hi ha endreceres ni